moltíssim. Vostè està informat i els entén, els temes mediambientals? Crec que sí. Quan els fas alguna pregunta trampa no s'entenen gaire. No? I el tercer punt més important que és, vostè està disposat a pagar per millorar la situació mediambiental? Molt poca disponibilitat a pagar. Vale? És a dir, em preocupa, però no estic disposat a rascar-me la butxaca. Jo crec que aquest és un punt de partida important que hem de tenir en compte quan abordem aquestes qüestions. Dit això, crec que aquesta enquesta, que al RAC la fem de forma recurrent i sempre surt el mateix per Catalunya, per tota Espanya, contrasta, amb sorpresa agradable, amb el que surt a l'enquesta de GesaWorld, perquè quan se'ls pregunta als gerents d'hospitals què és per ells el desenvolupament sostenible, diuen és un valor, majoritàriament, 83%, és un valor afegit per l'hospital. Crec que això és sorprenent i vull pensar que és positiu. Jo crec que valdria la pena fer un double check d'aquesta pregunta, perquè caldria veure realment fins a quin punt els gerents d'hospitals estan disposats a gastar recursos per millorar o per reduir l'impacte mediambiental que acaba generant l'hospital. Crec que aquesta seria una pregunta important a testejar, no? Però crec que és un principi important. En definitiva, i no m'enrotllo més, Pedro, jo diria que, per intentar contestar la teva pregunta, que el desenvolupament sostenible és aquell que gestiona aquestes externalitats per maximitzar el benestar social en l'espai i en el temps, és a dir, entre generacions. No es tracta d'hipotecar el futur de les generacions que vindran ni de viure a costa d'elles, sinó que hi hagi un equilibri que beneficiï a tothom.